Com recordant l'anterior ple, vam donar compte de la signatura de la carta d'interès del partenariat que impulsa el projecte Europeis, que es presenta a l'horitzó 2020 i que ens permetrà, doncs, esperem, doncs, si ens resolen la convocatòria, fer un projecte innovador en temes d'eficiència energètica i també, com saben, Olot es postula com a prova pilota en aquest projecte. Tot esperant en aquesta resolució, ens sembla que hem d'anar fent accions per avançar en aquesta qüestió i anar preparant el terreny per aquesta prova pilot, i una d'aquestes accions que se'ns va plantejar va ser l'adhesió com a ciutat a la Red Española de Ciudades por el Clima. És una secció de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies que està formada per només diferents governs locals, uns 300, i que promouen polítiques de desenvolupament sostenible i polítiques locals contra el canvi climàtic. I la idea també d'estar en aquesta xarxa és comptar amb el suport de ciutats més importants, més grans, que ens ajudin a introduir canvis normatius a nivell estatal, que són els que ens permetrien poder fer aquest projecte, i per això, doncs, ens semblava interessant fer aquesta adhesió a aquesta secció de la Red Española de Ciudades por el Clima. Moltes gràcies. Senyor García, sí, té la paraula. Gràcies. En tot cas, dir només que la xarxa aquesta espanyola, a part de temes energètics, també parla de mobilitat, de recollida de deixalles, i dic lo de mobilitat perquè també és un aspecte molt important en aquesta xarxa, que aquest dilluns passat es va signar el Pacte Nacional de la Indústria de Catalunya amb tot un apartat pel tema de mobilitat als polígons, i faig aquestes dues observacions perquè, com vostès saben molt bé, al ple del mes passat vam fer una proposta perquè aquesta mobilitat als polígons industrials, insistim en que és una mancança greu de la nostra ciutat, i per tant ser una mica coherents, diguéssim, perquè no tenir aquesta previsió de mobilitat és una mica contracorrent. Votarem, evidentment, a favor d'aquesta decisió. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Lluís Rubió. Endavant. Sí, gràcies. Bé, nosaltres, quan llegim aquest el títol, l'adhesió de l'Ajuntament a la Red Espanyola de Ciutats per el Clima, ens sembla que, malgrat complir amb els principis i la majoria d'aquests acords, que els estem complint si avancéssim en el Pla de Mobilitat Urbana, en el PAES, en el Pla de Residus, vale, per tant, complim amb els acords, amb l'estratègia, amb els plans d'actuació que comenten, doncs, en aquest punt. El que ens sembla és un contrasentit és participar d'una associació de municipis espanyols en la conjuntura política actual, on d'aquí a dos mesos ens estem jugant, doncs, a la construcció de la nova república. Per tant, en aquestes condicions el nostre vot serà abstenció, perquè sí que tenim una ferma voluntat internacionalista. Per tant, si ens adherim com a municipi de l'estat a l'estat espanyol, també ens podríem adherir a la xarxa o a la red francesa de Ciutats pel Clima, o la xarxa holandesa de Ciutats pel Clima. Si estiguéssim parlant d'aquestes condicions, nosaltres hi votaríem a favor, però, com dic, com que la conjuntura actual, doncs, evidentment no és la que pertoca, nosaltres ens abstindrem en aquesta votació. També els hi voldríem demanar com és que és ara que ens incloem en aquesta, o que tenen aquest sentiment de pertànyer a aquesta xarxa de ciutats o pobles, quan altres ciutats, doncs, de la Comunitat Autònoma de Catalunya o del Principat, doncs, fa molts anys que hi són, Girona, Vic, etc., 2008, 2012. Bàsicament és això, accentuar aquest contrasentit, i lamentem que sigui el PDeCAT que proposi aquesta adhesió quan el seu partit està fermament convençut del camí que hem emprès com a poble. Molt bé, moltes gràcies.
Senyora Ana Bernades, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres ens posicionem a favor de l'adhesió a la Red Espanyola de Ciudades pel canvi climàtic, el clima, i de fet ho fem perquè esperem que el dia que aconseguim aquest alliberament nacional, evidentment ens hi podrem continuar adherint si ens hi volen com a país veí o el que calgui, però penso que sempre és una bona oportunitat el fet de treballar amb qui sigui sempre a favor d'aquestes d'aquestes mesures per treballar contra el canvi climàtic i, per tant, de moment, amb l'esperança aquesta de que algun dia ens hi puguem adherir doncs, com a país veí. El que nosaltres teníem un parell de dubtes i era que aquesta adhesió comporta aprovar un pla d'actuació o un pla d'actuació o estratègia local que tingui mesures en l'àmbit d'energia, mobilitat, gestió de residus, edificació, planificació urbana i per tant la nostra pregunta era amb quin pressupost es comptava per poder redactar aquest pla d'actuació i qui el faria, i l'altre seria quins avantatges tenim de la pertanyença en aquesta organització. És a dir, evidentment entenem que l'obligació econòmica que ja ens la van explicar és minsa i per tant és absolutament assumible, però sí que en quant a aquesta obligació de pla d'acció voldríem saber doncs, el cost que això tindria i qui la redactaria, i llavors això, els avantatges que té per treballar en aquesta red, és a dir, com a ciutat, què podem obtenir. Moltes gràcies, senyor Vereda, si vol. Sí. En relació que deia el senyor Rubió, com bé diu vostè, nosaltres estem fermament convençuts del dia 1 d'octubre, però en tot cas deixem que els ciutadans, em sembla, no?, que decideixin i que opinin, i en tot cas nosaltres també sempre hem dit que mentre això no sigui així, hem de ser responsables com a Ajuntament i intentar aconseguir el màxim de recursos i el màxim de beneficis per la ciutat. No deixarem de treballar per la variant amb el Ministeri, encara que durant aquest procés, em sembla que són uns camins en paral·lel, perquè seríem irresponsables si penséssim això. I hem de continuar tenint relació amb aquestes institucions o amb l'Estat, a vegades perquè per normativa hi estem obligats i a vegades també perquè l'Estat rep molts impostos dels olotins i dels catalans i tenim el dret, mentre o fins que arribi el dia que siguem de l'Estat espanyol, de que aquests impostos tornin a casa nostra. Per tant, jo no, em sembla que ens hem de despreocupar, en tot cas, el dia que arribi i que siguem doncs, independents, evidentment, doncs, es prendrà la decisió que es correspongui. Ens deia per què ara? Doncs ara és perquè doncs hi ha aquest interès en el tema de l'Europeis. Quan es va presentar el projecte va arribar a oïdes de la Federació Espanyola, el senyor Interventor va assistir a algunes jornades on també ho va explicar, i de fet van ser ells els que ens van proposar, em sembla que és l'alcalde de Sevilla, no?, que és el president, que va trucar a l'alcalde de la ciutat demanant que era bo que participessin en aquest espai per aportar l'experiència de la prova pilot, i per això doncs, ens hi adherim en aquest moment. I en relació al que deia la senyora Ana Bernades, nosaltres esperem o entenem que aquest pla, amb tot el material i amb tots els plans i amb el PAES i amb el pacte d'alcaldes que hi ha, es pugui elaborar aquest document, i per tant ens sembla que molt del treball que ja ha fet l'Ajuntament s'inclogui, però en tot cas no hem tingut encara cap contacte amb ells, per tant haurem d'esperar. I els avantatges, sobretot de moment, en el tema de l'Europa, són aquests contactes amb aquestes ciutats. Em sembla que la presidenta també d'aquesta red és una alcaldessa que també està en alguna comissió lligada al Ministeri, que és a dir, que hi ha molts contactes de moltes ciutats importants que ens han de permetre modificar la normativa dels pressupostos generals de l'Estat que ens permeti fer l'operació que fèiem amb l'Europeis. I per tant, hi ha un interès d'ells per conèixer l'experiència i un interès de la ciutat de poder comptar amb més aliats a l'hora de modificar una normativa que no serà fàcil, perquè és una normativa que doncs, depèn de l'Estat. I aquest és l'interès. Evidentment, segurament que quan assistim a les reunions o ens aprofundim en la relació amb ells, sortiran altres projectes que jo ara no li sabria explicar. Una intervenció més? No tinguin cap dubte de que si hem de triar entre la Federació Espanyola i la Federació Catalana del nostre país, serem de la Federació Catalana del nostre país, absolutament independent de moment.
doncs hem de continuar fent, perquè la normativa de l'IBI i la normativa de fiscals i tot això, doncs es juguen en un lloc on a mi m'agradaria que no juguéssim, però aquesta és la realitat. Entenc que ho podem donar-la per aprovada. No, perdó, hi ha una abstenció. Vots a favor d'aquesta adhesió? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs donaríem per aprovada aquesta abstenció.